Hola a totes i a tots. Soc la Laura Nogueras, professora de llenguatge musical, pianista i especialista en educació musical infantil. Benvinguts al meu canal Mima Música, que té com a objectiu compartir amb tots vosaltres recursos musicals per fer amb els més petits, tant a casa com a l'escola. I avui anem a cantar un conte de la col·lecció Del bressol a la lluna de l'editorial Calandraca. En aquesta ocasió és Lluna. Bam, bam, baram, bam, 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 baram, bam, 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 Lluna, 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 sol. Lluna, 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 caragol. Bam, bam, baram, bam, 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 baram, bam, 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 lluna, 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 girasol. Lluna, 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 sol. Bam, bam, baram, bam, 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 baram, bam, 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 lluna, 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 rossinyol. Lluna, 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 lluna del meu cor. Bam, bam, baram, bam, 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 baram, bam, bam, bam,